Apa, som-hi. Què és, a veure, Pepita, què és una Maria Eucarística? Una Maria Eucarística és que és una malalta del Cotalengo, viu consagrada a Jesucrist a l'Eucarístia, resant pels sacerdots, pels seminaris, bueno, després afegim tot el món, no? Però especial la nostra consagració és a Jesús a l'Eucarístia pels sacerdots. Molt bé. I quants anys portes de Maria Eucarística? Ai, doncs mira, fa 51 que estic aquí, 50. 50 pregant pels capellans, eh? Pels capellans. Especial... I oferint la meva vida... Per ells. Per ells. Especialment... I molt tant. Especialment pels sacerdots que pateixen... Sacerdots. Tenim i... uns nostres estatuts i ja ho posa especialment. Pels capellans... L'hora eucarística cada dia per aquesta intenció. Sobretot els que estan patint, com ens demana el Sant Pare. Per tots. Per tots. Per seminari i perquè hi hagi vocacions. Molt bé. Molt bé. Doncs gràcies, eh? Només era això, Pepita. Només això? Breu, és breu, però... És que avui és breu, però intens, no? Perquè és important. Molt bé. Perquè és així.